però tots els que som aquí estem d'acord que el seu testimoni, la seva experiència vital i la manera com en va fer memòria i la va transformar en exemple col·lectiu han fet de la nostra una societat millor. Millor perquè conèixer la foscor, la misèria, la barbària, voler-la mirar als ulls i no deixar que ens venci la seva mirada desafiant és una manera de ser més forts també davant del feixisme. S'ha parlat i es parla molt de memòria democràtica, memòria històrica. Diem que conèixer la història és la millor manera de no repetir-la i tot això és ben cert. Cal aprofundir en el coneixement de la història i preservar la memòria de la nostra gent, del nostre poble. Neus Català ha estat memòria viva. Ens ha ensenyat què vol dir ser una militant de la solidaritat, una militant de l'antifeixisme i una militant de la llibertat. Solidaritat, antifeixisme i llibertat, 3 lluites en una que tornen a ser, s'ha repetit avui més que mai, necessàries. Parlo de lluites perquè ell ens ha explicat més bé que ningú què vol dir lluitar, i ho recordaves. Molta gent creu que lluitar és agafar una arma, però lluitar és unir-se per defensar una idea. Unir-se per defensar una idea, i tant que sí. La seva vida ha estat d'exemple de lluita, de compromís i d'amor per la llibertat. Havent passat 15 mesos als camps de la mort, com els anomenava ella, havent vist i viscut els horrors més indescriptibles, Neus Català va decidir continuar lluitant contra el franquisme des de l'exili i va consagrar la seva vida a explicar allò que havia vist i viscut. Aquest exemple de la lluita que no s'acaba el resumia a la perfecció Montserrat Roig cap al final del seu llibre, dels catalans als camps nazis. Deia que no hem de renunciar mai a l'ideal d'un món lliure i just, que els deportats, malgrat tot allò que havien viscut, no van deixar mai de creure que aquest món era possible. Aquesta lliçó que compartia Roig després d'una feina periodística immensa de memòria col·lectiva, aquesta lliçó ens obliga com a persones i com a poble a aquest ideal d'un món lliure i just. Siguem-ne, doncs, dignes del testimoniatge de Neus Català. Aquest és, de ben segur, el millor agraïment que podríem fer-li, seguir el seu exemple, el seu anhel, el seu compromís i continuar la seva lluita. Les paraules són fortes i importants, però les actituds poden ser revolucionaris. Per això, allò que quedarà són les nostres accions, la nostra disponibilitat per aquesta lluita col·lectiva. És també el nostre deure, com va ser el seu. Estimada Neus, admirada lluitadora, en nom de Catalunya, l'agraïment més gran, el nostre deute amb tu és immens. Ens comprometem a preservar la teva memòria. Ens donarà força i dignitat per les nostres lluites de cada dia i pel gran combat per un món lliure i just. A la Neus, quan se li preguntava què és la vida, responia amb un clar i concís: la vida és lluitar. Lluitar per tot allò que apreciem, lluitar per progressar, lluitar per deixar un entorn millor als que venen, lluitar al capdavall per poder estimar. La Neus no va renunciar mai a aquesta lluita, a aquesta incansable vocació de transformació social. Deia que si havia sobreviscut a Ravensbrück era perquè tenia un ideal, un objectiu i un compromís amb uns principis que no va abandonar mai, ni tan sols quan va veure l'horror i la barbària tan de prop. A la seva biografia hi trobem el somni de la república, la cruesa de la guerra civil, la duresa de l'exili, la lluita contra el feixisme i la resistència contra el nazisme, i també la llarga marxa del feminisme. Però sobretot, en aquesta biografia, en aquesta vida, hi trobem el compromís de tota una vida amb els ideals republicans de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Ella representa la memòria històrica d'aquest país tants anys amagada, tants anys silenciada. Representa a tantes heroïnes que, com ella, han estat involuntàriament. De fet, són les heroïnes involuntàries les que canvien el món, les que mantenen dempeus tot allò que val la pena. Viuen perquè nosaltres vivim. La Neus no va deixar de lluitar cap segon. Lluitava per la justícia, els drets i les llibertats. Lluitava per honrar la memòria dels que no van poder sobreviure, però sobretot ho feia per tots i totes nosaltres. Perquè avui, en ple segle XXI, els negres núvols de la intolerància i de l'odi sobrevolen Europa. La foscor del feixisme torna a ser amenaça. Correm el risc de perdre tot allò que crèiem haver conquerit per sempre. Cal seguir lluitant.
Cal seguir lluitant tots i cadascun dels segons de les nostres vides. Cal mantenir-nos ferms en la defensa de la pau i la democràcia, en la defensa dels drets i les llibertats. Cada dia, cada minut, com deia la Neus. Fem-ho per honrar el seu sacrifici i la seva memòria, però fem-ho, sobretot, per tot allò que estimem. Si avui ens pregunten què és la vida és la Neus. Moltíssimes gràcies.